Idò, nosaltres, si t'apareix, ara recordarem, o més bé, en Jaume Noguera, des de Plató, mos contarà d'on surt aquesta fira, o quina és la seva història. No es veu, Jaume? Bueno. Bueno, com a mínim ho intentarem, perquè no està gent clar, ja vos dèiem, no està gent clar quin és exactament l'origen del Dijous Bo, perquè segons un antic compromís del segle XVI, alerta, el dia de la celebració del Dijous Bo se fixa, escoltau, el quart dijous després, des diumenge següent, a la festivitat de Sant Lluc, que és dia d'avui d'octubre. És a dir, que és com la Setmana Santa, que varia cada any. Per això mai coincideix el mateix dia. Tradicionalment era una festivitat que s'aplegava bona part de la pagesia de Mallorca i gaudia d'un caràcter festiu, però també amb una important vessant econòmica, perquè s'hi firava molt, s'hi feia molt de tec a l'hora de vendre els pagesos. La veritat és que era un mercat de les seves principals manifestacions. Avui en dia, però, el seu caràcter ha canviat notablement i el seu vessant lúdic sobrepassa altres orientacions, malament manté una important activitat econòmica, com podeu veure, cada any que anem. Però l'origen de la fira, com deia, no se coneix del tot. Hi ha dues teories principals. La primera, que té un origen islàmic, des temps de la dominació musulmana, és a dir, que seria com el mercat de Palma, l'antic mercat que s'instal·lava a la plaça del Mercat, que era exactament un soco àrab. La segona teoria fixa l'origen en l'ordenament d'Inca com a vila per part de Jaume II, l'any 1301, que obligava que una vila tingués una gran fira. I per això el cronista d'Inca, don Gabriel Pieres, diu que la festa com a tal la coneixem avui en dia des d'inicis del segle XIX, però probablement desenvolupada entorn a una fira o un mercat molt més antic, com dèiem, àrab, o com a mínim medieval. Hem de recordar també que el Dijous Bo d'Inca està molt lligat en el Dijous Gros, que també se feia als temps de la fira de Sineu. El Dijous Gros Inquer era l'altra fira de la capital del Reiquer. I el Manco, fins l'any 1903, la primavera se feia el Dijous Gros, que justament coincidia, com dèiem, a la fira de Sineu. Els experts pensen que Inca i Sineu se varen posar d'acord per no coincidir les dues cites, perquè els pagesos ja no sabien a on s'havien de posar. I el resultat va ser que el Dijous Gros d'Inca se va deixar de fer i el Dijous Bo va passar a ser la gran fira inquera que coneixem avui en dia. Així, d'aquesta manera, la fira de maig de Sineu era la més important de la primavera i el Dijous Bo d'Inca la més important de la tardor. Així, si no ho és inquès, tenim cada un la seva fira i sobretot els pagesos ben contents de saber on havien d'anar a firar en el maig i on anar a firar en el novembre. Però ja sabeu, el més probable és que el Dijous Bo podria tenir un origen islàmic, com un mercat moro d'estendre la dominació musulmana, que, com recordareu, altres vegades vos han dit, va ser entre l'any 903 i l'any 1229, on hi havia mercats a totes les grans ciutats de les nostres illes, com vos deim, ben igual que a Palma, a la plaça del Mercat, companys. Això, com a mínim, és el que hem pogut esbrinar.